L'Andreu Ginestet és un escultor barceloní que fa anys que viu a Alemanya i nosaltres ens acostem a aquest personatge perquè ha fet l'escultura més gran del món. Un projecte artístic instal·lat en una central de correus i que pretén conscienciar la població sobre la violència domèstica i sexual. La reacció va ser tal quan va fer aquesta obra que els treballadors de correus van fer una vaga general. El seu objectiu és provocar el debat i que les administracions públiques d'arreu del món s'impliquin en la solució del problema. Ara vol que aquest debat també es faci aquí a Catalunya. Aquesta és l'escultura més gran del món. Està en una oficina bancària, una central bancària de Dortmund, a Alemanya. Nosaltres, però, som a Lloret de Mar, on estiueja l'Andreu Ginestet, que és l'escultor que ha fet aquesta obra. Una obra que diu emancipació. Sí. És per lluitar contra la violència sexual, no? És en part per lluitar contra la violència sexual, encara que el tema de la violència sexual només és una part de l'escultura, una part petita, però és una part que ha estat tan ben integrada que l'integrament aquest ha funcionat de manera que s'ha desenvolupat tot un moviment social arran d'aquesta escultura de solidarització per les víctimes de la violència sexual, sí. Has provocat una vaga general, has provocat que els professors de sociologia es replantegen la situació de la violència domèstica, no? Exacte, es tracta de cridar l'atenció, de protestar contra uns símptomes de passivitat social arran d'aquest problema. Aquesta és la primera plana del llibre del Museu de Hagen que està preparant l'Andreu Ginestet. Amb diversos artistes esteu treballant en diferents temàtiques. Aquests llibres aniran per tot el món exposant-se. En aquests llibres també tractes la violència. Sí, en aquest llibre també tracto la violència. Sí, és el primer intent d'atensar l'art i la ciència. Aquesta pàgina d'aquí, per exemple, explica la història d'una nena que la visita el seu oncle i l'oncle diu és que tens puces i li busca les puces, li busca a tot arreu, naturalment, a la vàgina, li busca a l'anus, li busca a tot arreu. L'oncle aquest eyacula i després li diu no li diguis a ningú això perquè clar, com que tens puces i tenir puces és estar brut i no està bé, no? Llavors aquesta història, per exemple, jo he posat molta tirita, he posat aquí una taca que surt per molta tirita que posis perquè aquesta taca sempre haurà de sortir perquè és la taca que deixa la violència. Llavors aquesta taca és un testimoni molt dur. Aquestes pàgines les mostro als professors per provocar-los. El fet és nefast i la violència és nefasta i és molt dur de pair, és molt dur de tragar. Aquí, per exemple, tinc unes pàgines com la que he estat tractant aquests dies parlant, o sigui, ho llegeixo. Ho llegeixo i llavors no dormo les nits. Son beau-père, o sigui, el padrastre, l'estimava molt, però els veïns volien una prova. I aquí a baix diu la frase, bueno, merci de vous mêler de ce qui ne vous regarde pas, o sigui, gràcies per ficar-vos on no us demanen, que és el que estic fent. A mi em costa molt ficar-me allà on no em demanen, però ho faig perquè crec que les víctimes m'ho agraeixen primer, que m'ho demostren per escrit, m'ho demostren parlant-me i trucant-me, i perquè crec que és un pas que hem de fer a la societat.